Doncs comencem. Bon dia, moltes gràcies per ser aquí. Des del Mercat de Pagès i la Rambla del barri de Germanetes hem convocat aquest acte per una banda, mostrar el nostre suport a la no candidatura, o sigui, que la candidatura pels Jocs Olímpics del Pirineu 2030 no es materialitzi, i per escoltar les opinions de les persones que estan en contra i que o bé des del territori o bé des de l'àmbit científic o bé des de la ciutadania organitzada políticament ja s'han posicionat en contra d'aquesta candidatura. Nosaltres valorem que aquests darrers mesos ha escenificat una guerra política al voltant d'aquesta candidatura. Creiem que és una clara aposta econòmica dels sectors econòmics i esportius del país, dels comitès olímpics, etc. El govern de Catalunya està a favor, per suposat. El Parlament de Catalunya va donar suport en una votació a que es presentés la candidatura. Els arguments no són ara el moment d'explicar-los, però sí que sabíeu que van haver dos partits que van votar que no, CUP i Vox. No cal dir res més. Esquerra Republicana i Comuns es van abstenir i la resta de partits hi van donar suport. També tenim el ple de l'Ajuntament de Barcelona, que també es va posicionar a donar el seu suport si des del territori i des de les consultes es donava el sí a la candidatura. També amb manca de consens. Van haver-hi dues votacions, els comuns s'hi van abstenir a les dues, els socialistes una amb sí i una amb no, és igual. Pràcticament tots els partits hi estan a favor, encara que manifesten més entusiasme o menys entusiasme, depèn del dia, depèn de les circumstàncies, perquè està clar que els polítics no volen perdre ni el seu poder polític, ni volen ni són capaços o no volen d'actuar diferent del que demanen els diners, els sagrats diners. Val? Bé, des del Departament de la Presidència de la Generalitat, aquest gener del 2022, va donar els motius que diu que per això val la pena fer aquests jocs. La promoció i la internacionalització dels Pirineus, la projecció de Catalunya al món, el creixement econòmic, el turisme, les millores de les infraestructures terrestres i digitals, dels habitatges, dels equipaments, la creació de nous llocs de treball i moltes promeses. Oportunitat per reduir la població i l'envelliment, millorar els serveis sanitaris, els habitatges. Hi ha altres arguments que diuen que aquesta és una oportunitat que tant l'estat espanyol com el govern de la Generalitat volen aprofitar per tot el tema del conflicte amb Catalunya, és a dir, motivacions polítiques. Bé, nosaltres des de Mercat de Pagès creiem que aquest document de la Generalitat parla poc de sostenibilitat ambiental, a veure, i a més no concreta els projectes, això ja ens ho explicaran ells. Creiem que obliden per què s'ha arribat a aquesta necessitat que els Pirineus necessitin infraestructures, etc. Potser s'ha menyspreat la vida allà, no m'entra aquí, segurament també sortirà en les ponències. El que està clar és que nosaltres, quan hem llegit els documents, quan hem escoltat les declaracions dels polítics, no hem vist, no hem detectat un interès real per les valls pirinenques ni pels éssers que hi viuen, els humans i els no humans. No ho hem detectat. I per això nosaltres aquí, a Mercat de Pagès i Rambla del Barri, ens hem posicionat en contra.
ja sabeu que es farà una... Tampoc us ho explico, eh? Hi haurà una doble consulta des del govern de la Generalitat, una a les comarques de l'Alt Pirineu i l'Aran i d'altres les comarques de limítrofes, una vinculant, l'altra no. I, a més, en aquest moment, no sabem si escenificant-se o de veritat, hi ha unes esquerdes en els acords inicials perquè des de l'Aragó consideren que no és equilibrat el nombre de proves que es faran a un lloc o que es faran a l'altre. Això en tot cas doncs, també ho podem aprofundir una mica. Bé, doncs res més, només que ara us presento a les persones que ens han vingut aquí a fer les ponències. Sí. Tenim l'Armand és del Pallars Sobirà, ens parlarà des del territori, és de la plataforma Stop Jocs Olímpics. Sí, sí, és l'Armand. Després tenim l'Andreu Ubach, està aquí, ell ens parlarà des de la ciència. Un grup de científics han elaborat un manifest precisament això, posant les raons que ell ens explicarà. Tenim l'Helena Guillén, no la busqueu, està cuidant les seves cabres, està a la Cerdanya i ha dit que no podia venir perquè no podia deixar les cabres soles, però ens ha fet un àudio. Ens ha fet un àudio i també ens parlarà ella com a persona que viu a la Cerdanya i que hi treballa, la seva visió. Tenim el José Luis Martínez, que ens fa molta il·lusió perquè ens ha vingut des de l'Aragó. El José Luis és membre d'Ecologistes en Acció i és de la plataforma en defensa de les muntanyes d'Aragón i a més, està en la plataforma d'Stop Jocs Olímpics. I ens parlarà des de la visió del territori d'Aragó i des d'aquesta visió que nosaltres sempre ens mirem a nosaltres i ell ens pot obrir una mica la visió. I finalment tenim la Marina Morera, que és secretària nacional per Barcelona de l'ANC. És una institució, un grup de ciutadania que políticament, des de la política, s'ha manifestat en contra d'aquesta candidatura. Ens va semblar que aquesta també era una visió que havíem d'escoltar. La dels polítics, la dels mitjans de comunicació afins o tal, ja l'escoltem. Sabem que contínuament van dient sí, per això, i ai si no les feu. Ai, què passarà si no les feu? Tot això ja ho escoltarem. Però aquí tenim les persones, o tenim representants dels col·lectius que diuen no per això, per això. Finalment tenim l'Oriol, que ens llegirà el manifest que des de la plataforma que ja s'ha organitzat aquí a Barcelona en suport a Stop Jocs Olímpics del Pirineu. S'ha elaborat i que ella ens llegirà perquè el coneguem, potser el coneixeu, però ens va semblar que el manifest avui s'havia de llegir. Doncs res més, passarem a les vostres ponències, d'acord? Seran uns 10-12 minuts per ponència i després vosaltres podreu preguntar, opinar, i les vostres intervencions segur que estaran molt benvingudes. No sé, preguntes. Que podeu contestar o no, Per què no voleu que s'assabentin els olímpics al Pirineu? Què representarien pel territori? Què representarien per l'ecologia? Com podrien afectar el nostre model de país? I quines infraestructures creieu que farien falta i que no cal que siguin els jocs que us les proporcionin? I després des d'Aragón, que no sé si us sentís que vais a remolque de Catalunya, si quizás os sentís utilizados, no sé, si quieres contestarlo, y si no, pues no pasa nada, luego ya lo hablamos, ¿d'acord? Sí? Doncs vinga, passo la paraula a l'Armand, aquí del Pallars. Hola, bon dia, jo vinc del Pallars Sobirà, d'un poblet de 50 habitants que es diu Altron. Jo he pogut venir perquè em dedico al turisme
i he pogut deixar els turistes sols. Si tingués cabres, com l'Helena, no hagués pogut venir. Els que ens dediquem al turisme creiem que no hi ha alternativa, per això ens conviden a més festes. No? Cada període de temps ens organitzen una festa per urbanitzar el territori i no per ruralitzar. No? La samarreta posa ruralisme o barbàrie. Jo crec que serà ruralisme i barbàrie, no? I la barbàrie s'imposarà. Anem de cap al col·lapse i aquest model que ens imposen ens porta cap aquí, a la urbanització, a la metropolització. No? El món rural ja no existeix. L'únic que existeix són mercats, són gent que subsisteix al camp, però ni a zones rurals com el Pallars ja existeix perquè hi ha la pagesia. Jo tinc una casa de turisme rural, com us comentava. El turisme rural es va inventar perquè fos un complement a la pagesia i ara és la pagesia la que és el complement al turisme rural. La companya quan presentava ens feia unes preguntes de què ens suposarà els Jocs Olímpics, perquè ens suposem algunes persones, no sabem si som majoritaris o minoritaris, ho sabrem el 24 de juliol a la consulta aquesta que ens han convocat. Ens suposem alguna gent perquè insisteixen en el mateix model de desenvolupament capitalista, que és un model que insisteix en el monocultiu turístic, no? quan tots sabem que el turisme s'acaba. No? Jo cada vegada que obro el correu i miro les reserves, cada vegada veig més que la gent demana a poca distància de Barcelona. No? Cada vegada és menys gent la que té el luxe de poder fer 3 hores de cotxe per venir a gaudir el Pirineu. Aquest seria l'aspecte econòmic de per què el turisme s'acaba, però també pensem que hi ha d'haver altres formes de desenvolupament. No? El Pallars Sobirà, com totes les comarques de muntanya, la indústria residual, per exemple, el Pallars Sobirà, l'única indústria que tenim són 2 aserradores i ja està, no hi ha res més, tot l'altre és turisme. Al Pallars Sobirà les infraestructures que necessitem són moltes, no? No tenim hospital, per exemple. L'hospital més proper està al Pallars Jussà. No tenim cap servei universitari de cap tipus, cap extensió universitària de res. Hi ha només una escola oficial d'idiomes a la Seu d'Urgell, a 50 quilòmetres de Sort, per un port de muntanya. No tenim transport públic. Hi ha un autobús que costa el mateix que un bitllet d'avió a Londres, per exemple. Anar i tornar costa 70 euros. Sort, Barcelona. No tenim tren. El tren se queda a la Pobla. Era un tren que havia d'atravessar els Pirineus, però es va quedar a la Pobla de segur. Les mancances són infinites. Al Pallars Sobirà som 6.000 i escaig habitants. Segons la Guàrdia Urbana, que no tenim, potser som uns quants més d'habitants, no? Però en realitat molta gent està empadronada simplement per pagar menys impost de circulació. Al Pallars Sobirà i a totes les comarques del Pirineu no tenim biblioteques comarcals. Al Sobirà no tenim biblioteca comarcal, per exemple. No tenim piscina pública coberta. No tenim centres d'esport en condicions. L'únic esport que podem practicar és l'esport de neu, és l'esquí. I amb certes condicions i pagant. Cosa que s'acabarà en breu amb l'emergència climàtica. Les mancances són infinites. I ens proposen doncs, una forma de desenvolupament que ja sabem que està totalment esgotada en forma d'una bueno, festa que durarà 30 dies, no? El nostre eslògan que és 30 dies de festa i 30 anys de misèria. No? En lloc d'aprofitar encara els recursos que tenim per fer una transició cap a un altre model. Un model que industrialitzi la zona, un model
que tot ruralitzi i primi el sector primari i no la tercerització a la que ens condenen. No? Sobre la consulta, que comentava la companya quan ha presentat l'acte, la consulta, bueno, no sabem a què estem consultats perquè no hi ha projecte, no ens han explicat absolutament res, no sabem què es farà. Només sabem, el Sobirà, que es farà el telemarc. Jo no sé si sabeu què és el telemarc. El telemarc és una disciplina d'esquí que consisteix en baixar les muntanyes flexionant el genoll, que és com esquiaven antigament als inicis de l'esquí, va ser la primera forma d'esquí que va haver. No? Els països alpins, que és on va néixer l'esquí, doncs baixaven amb unes taules de fusta fent aquest tipus de tècnica, que és fas les curves doncs flexionant el genoll. No? I això és el que es farà, una disciplina que ningú coneix, que és totalment minoritària i que se suposa que gràcies amb aquesta disciplina olímpica tindrem hospitals, tindrem carreteres, tindrem universitats, tindrem tota una sèrie de serveis que ens portarà el telemarc. No? És com surrealista. No? Ens fan un xantatge que si acceptem els Jocs Olímpics tindrem els drets que hi ha, que són nostres, no? Nosaltres som ciutadans de Catalunya com vosaltres i volem tenir, doncs, no tot el que teniu aquí, perquè no teniu massa coses i massa turistes, i resulta que el telemarc ens posarà el mapa, no? Dius, però és que potser no volem sortir al mapa. Tenim ja els pàrquings del Parc Nacional, els diversos pàrquings per accedir al Parc Natural, col·lapsats. Ara ja per pujar a la Pica d'Estat s'està pagant per aparcar el pàrquing. No volem sortir al mapa, volem desaparèixer del mapa. Tenim prou turistes, no volem més turistes. És que, clar, jo vaig arribar ahir al Raval i vaig a través de la Rambla i vaig dir no, jo no vull que una candidatura Barcelona-Pirineus i que alguns dels que es venen aquí a Barcelona puguin despistar-se i fer 3 hores de cotxe perquè no podran venir d'una altra forma i massificar-nos al Pallars o massificar-nos a la Cerdanya està bastant massificada, o pujar fins a la Vall d'Aran, que també està massificat amb Baqueira. No necessitem aquest desenvolupament per res, no? Necessitem serveis per la gent que hi viu, no pel turisme. No necessitem més turistes, no volem que ens vinguin els creueristes remuntant el riu Ebre, remuntant la Noguera Pallaresa. Llegia ahir que us vindran 800 creuers aquest any aquí i la veritat és que hauria de ser al revés. Hauríem de solidaritzar-nos els pallaresos amb els barcelonins, perquè el problema el teniu vosaltres. Teniu un problema molt greu de massificació turística. Nosaltres encara no, però ja comencem a tenir problemes d'aparcament, els estius, a Setmana Santa, ara acabem de passar la Setmana Santa i era horrible, sort, era horrible els poblets. Han de marxar quan són aquestes festes, bons, perquè no hi ha espai. Ja tenim problemes amb la recollida de residus, tenim problemes amb l'aigua, la població flotant és molt gran, i llavors això ens implica una sèrie de problemes que els Jocs Olímpics pensem que els agravaran. I no sé què més coses es volia comentar, però jo crec que ho deixaria aquí i us demanaria que féssiu les preguntes que penséssiu oportunes. Sobre la consulta sí que volia dir una última cosa, és que a part de que no tenim informació de què hem de votar, perquè no tenim el projecte, més que les diferents proves que es faran repartides pel Pirineu, que amb això hi ha un problema amb l'Aragó, perquè el seu president vol més proves per l'Aragó i se sent discriminat. No sabem què suposarà, si es faran cases per acollir
els esportistes, o tots s'allotjaran a Barcelona, que és el que pensem. No entenem, alguns no entenem, jo amb això també soc minoritari dintre dels minoritaris, que és que no entenem per què no voteu a Barcelona, perquè la candidatura es diu Barcelona Pirineus, no? Perquè no, bueno, aquí hi ha també un problema terminològic, hi ha gent que entenem que la paraula és Pirineu, perquè només hi ha un Pirineu. Això de Pirineus és molt estrany. Doncs, i després, lo de la doble pregunta, no? Que hi ha unes comarques que és del Pirineu, que és la vegueria de l'Alt Pirineu, que no existeix. La vegueria és una entelèquia, no? No estem organitzats, estem organitzats en comarques, no en vegueries. Però ara utilitzen aquest ens que no existeix per convocar una consulta i agrupar 5 comarques. De les 5 comarques, nosaltres només tenim el Telemarc, la Cerdanya té la majoria, perquè tenen la Molina i la Masella, Baqueira, bueno, la Vall d'Aran, té una altra prova important, la Ribagorça té l'esquí de muntanya, que és bueno, una cosa residual, i el Pallars Jussà també vota, però no té ni estació d'esquí, però voten, no? En canvi, el Berguedà, el Ripollès i el Solsonès, resulta que li fan una pregunta que ve a dir que, bueno, en el cas de que es fallin els Jocs Olímpics, què voleu? Pringar molt o poc? Perquè els cotxes pel túnel del Cadí passaran igualment. Llavors ells pringaran segur. Però la pregunta és, bueno, però els Jocs passaran per les vostres comarques, però si voleu, doncs mireu, pararan a un restaurant o pararan a fer una xerrada o pararan i llavors tindreu una mica més d'engrunes, no? No només problemes. Clar, és com absurd, no? I després, insistint sobre la consulta, per què ens pregunten tonteries? Si volem o no Jocs Olímpics? Nosaltres volem que ens preguntin si volem universitat, al Pirineu, o si volem un altre tipus de desenvolupament, o si volem, no sé, amb més sector primari, no? Que és amb el que hauríem d'insistir, però ens pregunten coses intranscendents. Això que ho decidissin ells. Hi ha una cosa a la plataforma que ens plantegem és si hem de boicotejar aquesta consulta, no? Perquè quan ens consulten és que saben quin serà el resultat. I tal com està organitzada sociològicament la comarca, en gent envellida i amb molts cacics, segurament ja sabem quin serà el resultat de la consulta. I les comarques que el resultat era un altre ja les han exclòs. No sé, jo ho deixo aquí i passo la paraula als companys i les companyes. Gràcies, Armand. Bones a tothom. Bueno, estic molt content d'estar aquí, germaneta, xerrant, després d'anys de lluita en aquest barri. I una mica jo vinc a fer de portaveu d'aquest manifest que hem redactat tota una sèrie de científics i en el qual moltíssims científics s'hi han adherit. Primer de tot, jo no visc al Pirineu i no puc parlar de forma vivencial, encara que sí que hi desenvolupo alguns projectes en marc de temes de biodiversitat, ja perquè em situeu, com si diguéssim. I en aquest sentit, doncs, l'exercici que hem fet ha sigut voler recopilar tota una sèrie de dades, sabent que molts dels científics que ho hem fet no vivim allà i que no ens posem a la pell, encara que sí que volem com mostrar de forma neutral què és el que està passant. Clar, el que passa és que aquest és el procés científic normal, no? I, bueno, em poso el barret de persona neutral i analitzo unes dades de diferents estudis que s'estan fent al Pirineu, en estacions d'esquí d'arreu d'Europa, etc, etc. I després d'analitzar uns resultats, un científic el que fa és discutir-los. I després de la discussió arriba a una conclusió. I és que la conclusió científica de tot el que hem volgut recopilar és una, que no té cap mena de sentit fer aquests Jocs Olímpics. És a dir, que entengueu que quan diem que quan fem un manifest científic contra els Jocs Olímpics o pels Jocs Olímpics és perquè hi ha un procés científic al darrere que ens porta a rebutjar-los. Justament també partíem d'aquesta idea que comentava l'Armand, que si no hi ha informació,
com pot la gent decidir una cosa si no té la informació al darrere? O sigui, qui proposa una consulta, teòricament, hauria de donar tots els documents informatius que fossin necessaris perquè la persona que va decidir estigués al màxim informada a l'hora de decidir si sí o si no. I això encara no ho ha fet ningú. Ja no parlant de quina proposta, no? De si t'agrada més la proposta A o la proposta B, sinó explicant doncs, què està passant al Pirineu, explicant quines problemàtiques hi ha i explicant en quin estat està la muntanya. És aquí una mica on diem, val la pena, o sigui, potser tenim una missió nosaltres que és intentar compilar o recopilar doncs, aquestes informacions que sabem que hi són, perquè hi ha moltíssims informes sobre l'estat del canvi climàtic al Pirineu, sobre l'estat de la biodiversitat a Catalunya, sobre l'avaluació socioambiental que s'està fent, sobre els models de turisme i com s'estan implementant. I totes aquestes dades no estan compilades de manera que la gent les pugui tenir de forma fàcil i accessible per poder decidir. No? Una mica vam voler fer això i simplement dir-ho. La nostra missió, encara que ens porti a dir que no, la nostra missió era posar això sobre la taula perquè estigui disponible per la gent. En aquest sentit, bueno, vam elaborar el manifest, el teniu disponible en una web que vam crear i, evidentment, jo ara posaré dos pinzellades, però que si us interessen dades reals de tot això que estic comentant, doncs allà estan escrites, vull dir que és un manifest de gairebé 50 pàgines, al final. És manifestjocshivern.cat. Una mica aquest manifest s'acaba compilant en 10 punts i no vull parlar de tots ells perquè n'hi ha alguns que justament tenen a veure amb el caire social que ha comentat l'Armand, que després explicarà l'Helena Guillén des de l'àudio que ens ha enviat i en qüestions de turisme. Potser una cosa que sí que val la pena comentar, potser perquè sí que toca moltes vegades des del món científic, és tota aquesta qüestió de l'emergència climàtica, de la crisi de biodiversitat, no? I com això irromp a les muntanyes pirinenques. És a dir, bueno, no cal que entrem en debat sobre la qüestió, o sigui, estem en emergència climàtica des de fa la tira d'anys i simplement es va fer un canvi de nom, de passar de canvi climàtic a emergència per a veure si la gent s'entrava una mica més de què anava la cosa. Però, bueno, que és el mateix, no? A efectes pràctics, vull dir que la gent no s'entera de què va la cosa i cada vegada els canvis són més dràstics. És a dir, que si segurament heu vist molts cops gràfiques, d'aquestes en què la temperatura va augmentant, això no és una progressió lineal, és a dir, la demanda que estem generant energètica al món cada vegada és més grossa i aquesta demanda cada vegada serà més difícil de suplir i aquesta demanda cada vegada fa que aquests increments es donin en un període de temps més curt. Si parlem de que hi ha hagut un increment de 1,3 graus a les muntanyes pirinenques els últims 30 anys, no és projectar 1,3 graus pels pròxims 30, es projecten entre 3 i 4 graus. Perquè la velocitat cada vegada va més ràpid, no? Què suposa això? Què suposa aquest increment de temperatura? Bueno, dic que no és únicament l'increment de temperatura. Si en el clima mediterrani ens trobem, sabem que tota aquesta emergència climàtica i aquests canvis que s'estan produint van lligats d'una disminució de la precipitació. I aquesta disminució que està provocant sequeres reiterades, a més d'esdeveniments climàtics extrems, doncs està clar que té efectes que de vegades són devastadors en el si del que és tota la regulació que tenen els propis ecosistemes. Aquesta disminució a efectes d'estació d'esquí, diguem, no? Ja pensant en les estacions d'esquí i com funcionen i la neu que necessiten, és molt fort perquè els models que diuen, o sigui, per cada grau d'augment de temperatura redueix un 20% el mantell nival i redueix fins a 25 dies el període en el qual la temperatura trobant-se a zero doncs, perdura durant l'hivern. Clar, si això ho projectem a 4 graus, estem parlant d'una reducció de neu de més del 80%. Cap on es va? Bueno, és que unes imatges que ens podien semblar que projectades al 2030-2050 al Pirineu són les imatges de Beijing d'aquest any. És a dir, que l'única manera de fer això viable és amb canons de neu.
Ara mateix es calcula que amb les diferents projeccions hi haurà estacions, o sigui, de totes les estacions d'esquí del Pirineu, el 2030 hi haurà, segons el model, entre un 7% i un 30% que no seran viables ni amb canons de neu, per despeses energètiques i per com estan configurades les pistes de la muntanya. I que segur que més del 70% seran només viables amb canons de neu. Clar, convertir aigua en neu suposa una despesa energètica brutal. I la despesa energètica, com tots sabem aquí, cada vegada és més despesa, cada vegada és més costosa. Una dada que no vam incloure al manifest, perquè no la teníem contrastada, però que va ser en un càlcul que vam fer nosaltres, ja us dic, la comento com a informació, que no puc dir la dada perquè no està contrastada, però que tindria una forquilla, aproximadament, que és que durant un sol hivern, una estació d'esquí com la Molina gasta una energia tal com per il·luminar durant tot un any més de 100 milliards. I que és una bogeria. Això ara, imaginem el 2030, amb els preus cada vegada incrementant, no? com estan. Clar, tot això és en marc de qüestions climàtiques, però evidentment també les infraestructures afecten el territori. Us deia que jo tracto temes de biodiversitat, i la biodiversitat de les muntanyes ara mateix és un tresor, és un reservori. Ara mateix els Pirineus són un lloc on la biodiversitat, per entendre-la tal i com és, justament no es pot entendre sense l'acció humana. Quan diem que incidim o impactem en el territori, hem de tenir clar que ho fem a gairebé tot arreu del planeta. I hi ha moltes maneres d'impactar en el territori. I és que ara mateix el Pirineu és un paisatge humà, és un paisatge rural. En tant que rural, és un paisatge on hi ha hagut sempre ramaderia, és un paisatge on hi ha hagut sempre agricultura, és un paisatge on les comunitats creiem que les persones que hi viuen s'integrin amb els ecosistemes de muntanya. Quan mirem tots els estudis que es fan de com impacten les infraestructures que no tenen a veure amb aquestes pràctiques tradicionals cap a la biodiversitat, és que tots van en la mateixa línia. Hi ha més diversitat d'ocells on no hi ha pistes d'esquí. Les pistes d'esquí fragmenten els boscos on viuen els ossos, els galls fers i els llops, i etc, etc. Sí, les pistes d'esquí obren espais. Jo, de fet, treballo en papallones i podria dir, hòstia, que bé, no? M'obren espais, que sols hi va bé a les comunitats, no? Que hi hagi obertura d'espais. Sí, però qui manté aquesta obertura d'espais són els ramats, no les pistes d'esquí. I això, l'única manera viable de fer-ho és en base a un model sostenible apostant per al sector primari. Volia comentar aquestes coses. Segurament me n'he deixat. Hi ha molts més punts que són molt interessants i que jo us dic, de vegades en ciència ens passa molt que jo sóc expert d'una cosa i de les altres no en sé gens. Llavors m'he de posar el barret a dir, doncs passarà això, no? I aquestes prediccions de canvi climàtic jo, si me les sé de memòria, perquè les hem anat repetint una mica. Però el que us vull dir és que ara mateix el model que ja estem tenint ja està agreujant la biodiversitat, ja s'estan produint uns canvis, ja estan les espècies amenaçades, ja estan les tendències d'aquestes espècies en declivi. Si fos el contrari, parlaríem d'una altra manera, però és que el model actual ja està agreujant la biodiversitat de les muntanyes i justament és un reservori el que tenim encara al Pirineu. És a dir, que el que estem fent és justament dir, els Jocs Olímpics són la cirereta, és a dir, és la guinda de tot un model que ja està impactant i que està atacant a la muntanya. Moltes gràcies, Andreu. Bé, ara escoltarem a l'Helena Guillén, que és ramadera de la Cerdanya i també membre de la plataforma Stop Jocs Olímpics als Pirineus. A tothom i moltes gràcies per invitar-me, tot i que no puc ser aquí present. Jo sóc l'Helena, estic a la plataforma en contra dels Jocs Olímpics i al grup de ramaderes de Catalunya. Jo visc a Cerdanya, soc de Barcelona, però visc a Cerdanya i amb el meu company tenim una granja de cabres i lleteres, amb extensió, de pastura, vol dir,
i una formatgeria. I res, bueno, jo el que intentaré és explicar una miqueta des del punt de vista del sector primari el per què l'oposició a aquests Jocs Olímpics, no? Un punt de vista ecològic, sector turístic, etc. ja estarà representat per altres companyes. Intentaré ser breu perquè mon àudio tampoc és molt amè, no? I bueno, i començo. A veure, sabem que el sector primari, no? és un sector que està molt tocat ja des de fa anys a casa nostra i per molts motius, no? El principal motiu doncs, són les dinàmiques de la indústria i de la globalització, però bueno, també tenim motius més del pes que es dona en aquest sector, des de l'administració, no? Hi ha altres coses, com el tema del consum, però ja ens posaríem molt a parlar d'accions individuals, que no és el que es pretén aquí. I clar, i ens trobem davant d'una crisi global, no? Que bé, ahir feia, bueno, estàvem a la companyia Turiel i ell estava bastant espantat, no? Amb la que s'han pres sobre a nivell d'això, crisi energètica, però també estem davant d'una crisi ecològica, no? A tots els nivells, una crisi d'escassetat de recursos, etc. I davant d'això, el que estem, no? El que s'hauria de fer és reforçar els sectors més necessaris, no? Per sostenir la vida de les persones i per reforçar-los d'una manera sostenible, si es pot dir, o ecològica, no? Això, doncs, i sectors tan necessaris per sostenir la vida és el sector primari, al final el que necessitem sobretot és menjar. I en canvi, per exemple, aquí al Pirineu, el que s'està fent és que les properes inversions, no?, que estan pressupostades, doncs ja, en sectors productius hi haurà un 90% pel sector turístic, 6% per telecomunicacions i un 4% per sector primari. Això és, bueno, és que és una broma, no? Quan, a més, el Pirineu és una zona rural on aquest sector hauria de tenir molta incidència i un pes molt gran, bàsicament perquè són 8 milions de persones a Catalunya i si el que volem és abastir-nos de manera de proximitat, sostenible, etc., hem de abastir-nos de les zones rurals d'aquí, no? I no pas, perquè si no el que estem fent és crear dinàmiques extractivistes cap al sud global, injustícies nord-sud, etc. Per tant, el que hauríem de fer davant d'una crisi d'escassetat de recursos, d'energètica, etc., és reforçar sectors com el primari i no el turístic, que ara mateix ja és, bueno, ja us ho explicaran, no? Ja és el major sector aquí al Pirineu a nivell de PIB i tenim una dependència molt, molt grossa, no? Doncs això. A més, és que reforçar aquest sector turístic i reforçar tots els esdeveniments com els Jocs Olímpics i macroprojectes com els Jocs Olímpics, el que ens fa és que ens porten dinàmiques, no? Especulatives amb la terra, amb la vivenda, amb el comerç, per exemple, no? Ara mateix a Cerdanya, un 40% de les cases, dels habitatges, són segones residències. I ens trobem amb el fet de que la gent aquí no pot llogar un pis de vivenda habitual perquè és tot de temporada, és tot caríssim pels turístics, etc. Però és que, a més, ara mateix s'estan construint moltíssimes segones residències més. Jo què sé, el meu poble, G, és un poble d'uns 300 habitants. Tenim una construcció de 40 cases noves de segona residència. Això és una bogeria. I poso l'exemple de G, però és que quasi tots els pobles de Cerdanya estan així. Aleshores, això també doncs, fa que, no, s'estan requalificant terres, no, terres rústiques que podrien servir, no, que servien de pastura per ramaders i ramaderes o d'agricultura, doncs s'estan requalificant, s'estan fent urbanitzables, per tant puja molt el preu d'aquesta terra,
no? Aleshores, que si el sector primari no pot competir a nivell de preus amb el sector turístic i el sector de la construcció, i no podem llogar una terra o comprar un solar urbanitzable, òbviament. Aleshores, aquí tenim, no, al final, una despossessió, no, de tot aquest sector primari i una transferència de totes les terres, perquè a més a més són les terres, entre cometes, millors, no? Més planes, on hi arriba l'aigua, més a prop de les pobles, etc. No? I al final seria com una gentrificació també de la ramaderia i l'agricultura. Després també tenim el tema de l'accés a la vivenda, que ja n'he parlat, si hi ha d'haver gent que s'incorpori de nou o que segueixi les explotacions familiars, doncs ha de tenir un viure, no? I ara mateix, aquí a Cerdanya, això no existeix. No existeix llocs on viure, quasi. I després hi ha el tema del comerç. Al final, els grans esdeveniments com uns Jocs Olímpics, aquests grans macroprojectes, també no, són un efecte crida per grans superfícies, per grans cadenes hoteleres, per grans cadenes de restauració, de menjar ràpid, o com li vulguem dir, no? Ara aquí també s'està fent un McDonald's aquí a la frontera, quan, ostres, tenim tot un sector ramader aquí de Badella, etc., però el que s'està fent és un McDonald's. I aleshores també hi havia projectat un decaló, no sé si s'acabarà fent, però també tenim, ja tenim Carrefour, una comarca d'uns 20.000 habitants, si no m'equivoco, menys que un barri de Barcelona. Tenim Carrefour, tenim el Caprabo, tenim charters moltíssims, tenim bon preus, bon àrees. Hi ha un Aldi just a la frontera i un altre Carrefour just a la frontera, no? Segur que me'n deixo algun. I al final tot això, el petit comerç no pot competir amb això, a nivell d'horaris, a nivell de preus, etc. I al final el sector primari on venem nosaltres és el petit comerç. Qui realment aposta per nosaltres és el comerç del poble i el comerç de tota la vida, no? Que són els que al final aposten més per la proximitat i no tant pels productes de la gran indústria a preus baratíssims. Per tant, no? aquest efecte crida també i aquesta destrucció de les botigues de sempre, doncs, també, al final també acaba repercutint en les productores i a més també acaba repercutint en el teixit social, no? Perquè al final és a la botiga, no? Molts cops on fas una miqueta petada xerrada i on s'esdevenen, no? Relacions, etc. Ja per acabar, no? Voldria fer la incidència d'això, que sí que, clar, estem deixadíssims de la mà de l'administració, realment, i sí que es fan coses des de l'administració, però potser es fan coses des de l'Ajuntament, clar, per voler, jo què sé, però si tenim un Ajuntament que té molta voluntat en aquest d'això, en aquest sentit, doncs, hòstia, potser pensen fer obradors compartits o coses d'aquestes, però, no?, o infraestructures, o cedir terres, etc. Però si no és un ajuntament conscienciat, no. En canvi, a nivell d'inversions, no?, en macroprojectes, són projectes de país, és a dir, que el govern ara mateix està enfocant totes les seves grans inversions, això, que si l'ampliació a l'aeroport, ara parlàvem d'ampliació a l'aeroport de Girona, que si Jocs Olímpics, que si el Hard Rock aquell que volien fer allà a Tarragona, que si, no, és tot macroprojectes que realment no estan apostant, no estan donant solució a les crisis que en les quals ja estem, però que ens venen encara més, i sinó que les estan agreujant. I això, i en canvi no hi ha cap mena d'aposta real i ferma per sectors que sí que serien molt més necessaris, com això, el sector primari. I res, i ja em despedeixo, volia ser breu, veig que he trigat 10 minuts. I res, moltes gràcies i que vagi molt bé la jornada. Bon dia. Bueno, donarem les gràcies a l'Helena i a les cabres, que també han volgut manifestar la seva opinió
i ens han acompanyat. Ens ho esperàvem, això de les cabres. Molt bé. Ara dono la paraula a José Luis Martínez, d'Ecologistes en Acció i de la Plataforma en Defensa de les Muntanyes d'Aragó. ¿Qué tal? Buenos días. Me van a disculpar que me dirija en castellano, porque entiendo, voy siguiendo todo el hilo de las intervenciones, pero no me puedo expresar en catalán. Les agradecemos mucho, además, el que nos haya invitado la asociación para exponerle un poco nuestro punto de vista desde la parte occidental de los Pirineos, ¿no? Los análisis que están realizando las personas que están participando aquí, vemos que los compartimos prácticamente al 100%. Entonces yo voy a intentar dar unas pinceladas en cuanto a otros elementos que puedan ser útiles, por lo menos trasladando lo que es la experiencia que tenemos en Aragón en relación a este debate. Nosotros tenemos una amarga trayectoria en el tema de los grandes eventos y de los grandes proyectos. Allá en esa tierra se han hecho grandes donaciones públicas a proyectos como, por ejemplo, la construcción, el levantar una fábrica para construir avionetas que nunca llegó a producir una sola avioneta. Proyectos como son el proyecto que trajo un traficante de armas con un lobista del Parlamento aragonés con la intención de construir Las Vegas en la zona de la estepa de los Monegros, un proyecto que además fue gestionado inicialmente por un equipo de empresarios corsos capitaneados por un personaje que, bueno, solo su nombre son prejuicios míos, pues ya reflejaba un poco de qué iba la película. Se llamaba Dedé la Sardine, ¿no? Dedé la Sardina. Sonaba, me recordaba a Lino Ventura, Jean-Paul Belmondo en algunas de las películas clásicas del cine policíaco francés, ¿no? Nosotros hemos tenido un evento allá de mucho relumbrón, ¿no?, a nivel internacional, como fue la Expo del Agua del 2008, que supuso una inversión pública de 1.280 millones de euros, que han dejado una herencia ya de un edificio rascacielos que se llama la Torre del Agua, que está vacío por dentro, con lo cual no se puede utilizar, un puente muy sofisticado de diseño de una arquitecta israelí que en este momento está vacío y ni siquiera se utiliza para el paso, para la circulación de vehículos. Bueno, toda una serie de elementos arquitectónicos que se han quedado ahí muertos, que en un determinado momento, en todo caso, se han utilizado vaciando otras instancias que ya existían, y que, en fin, si se hubiese dedicado esa cantidad de dinero a otros usos relacionados con lo que son los intereses inmediatos del público, de la gente, pues quizá hubieran tenido una proyección mucho más interesante, ¿no? ¿Qué hablar de los contratos del proyecto Motorland, ese circuito de carreras que hay en la zona del Bajo Aragón, en Alcañiz, y que solo la firma del Gran Premio de Motociclismo que se celebra ahí al año, que es el único, supone la firmita que echa el patrono de las carreras? Son 8 millones de euros para empezar a hablar. ¿Qué es lo que ha dejado de población? Este es el gran argumento de los grandes eventos, de los grandes proyectos, que ha dejado de población, de aumento de la población en el territorio. Pues lo que vemos es que absolutamente nada. Entonces, el mito este al que se nos empuja hablando ahora de los Juegos Olímpicos de Invierno ya nos pilla, por lo menos a un sector de los aragoneses y aragonesas, bastante escarmentados con estos asuntos. Esto es una parte, y nosotros, analizando el proyecto que se está trasladando a la cordillera pirenaica, no vemos grandes diferencias
con todo lo que son estos ejemplos anteriores que han conseguido que la trituradora de dinero público funcionase con una extraordinaria efectividad, ¿no? Y esto es una de las razones, por ejemplo, aparte de las otras que he expuesto aquí, muy importantes para plantear ya de manera inmediata el rechazo, ¿no? Hay una segunda parte que también la queremos analizar, porque ya digo, hay otros aspectos, voy a ser redundante. Es directamente qué efecto tiene sobre el territorio de donde se van a celebrar o donde quieren que se celebren estos juegos. Juegos que ya se vienen promoviendo en Aragón desde 1992 y que han servido fundamentalmente, nunca han tenido ningún tipo de curso ni de trascendencia, quiero decir, pero han servido para que una serie de gente pues se buscase la vida estupendamente al amparo de ese espejismo que se lanza sobre la población de que esto va a ser, bueno, esto va a ser una cosa magnífica, ¿no? Pero luego está, ¿cuáles son las heridas que deja directamente sobre el Pirineo Aragonés? En este momento, desde la plataforma de defensa de las montañas de Aragón, venimos peleando porque en muchos casos, además, soslayando lo que son los preceptos legales, se ha puesto en marcha, por ejemplo, una ampliación de la estación de esquí oriental, la que está lindante con Cataluña, la estación de Cerler, por lo que se llama el Valle de Castanesa. Eso es una estación que no tiene, esa ampliación, ninguna posibilidad de que funcione y que este año tan solo ha estado abierto 7 días porque no tiene nieve. Pero tiene una cosa interesante, que son 60 hectáreas compradas a precio de oro por el consorcio Aramón Ibercaja, el banco y el gobierno de Aragón, con el que planeaban construir 5.000 apartamentos. Ahí volvemos a otro de los mitos recurrentes que nosotros lo denominamos las 3 C's allá en Aragón. La C del cerdo, de la producción de porcino, la C del cemento y la C de la contaminación. Porque se trabaja fundamentalmente sobre estas ideas de los grandes eventos y sobre los monocultivos, como muy bien han estado explicando anteriormente aquí los ponentes. Claro, ¿qué sentido tiene una estación de esquí, una ampliación que no tiene nieve? Pues ese es el sentido que tiene. Un pelotazo urbanístico en un valle virgen que en este momento tiene, sí, un problema serio de despoblación, donde viven simplemente unos pocos centenares de habitantes, pero donde la instalación de una gran urbanización o varias urbanizaciones en absoluto va a modificar la forma de vida que existe, no la forma de vida, quiero decir, las posibilidades de gran ampliación de la población en ese valle, ¿no? Ya directamente por abreviar, en un determinado momento, el señor Lambán, el presidente de Aragón, que es un hombre muy macho en ese sentido y tiende a hacer declaraciones muy agresivas y muy, muy corajudas y tal, ¿no? En un determinado momento dice, bueno, con este proyecto de los Juegos Olímpicos 2030 en Aragón y las uniones de estaciones que vamos a ir consumando, vamos a poner en un brete, vamos a competir en plano de igualdad con los Alpes. Nada más y nada menos. Sí, pero esto tiene, claro, una secuencia. La secuencia que tiene, la más grave que nosotros estamos contemplando en este momento, es que un paraje que, en fin, no me quiero yo tampoco venir muy para arriba, pero comparable a Aigüestortes, que fue deliberadamente sacado de lo que son los espacios de protección de alta montaña en vista de que se pudiera realizar este negocio, está en este momento sometido a la amenaza de construcción de una interconexión por ese valle. Es el valle de la Canal Roya Pico Anayet, que la gente aficionada a la montaña pues lo conoce porque es un espacio de extraordinario valor como ruta de la GR11, de la gran ruta transpirenaica,
como espacio de alta montaña y como espacio de biodiversidad y de restos arqueológicos milenarios, donde están los más importantes restos de túmulos y dólmenes del Pirineo aragonés. Por allá se plantea entonces, en un proyecto demencial, la unión de las estaciones de Candanchú, Astún y Formigal, construyendo, como digo, una gran interconexión de cemento y acero a lo largo de 5 kilómetros de todo ese valle de alta montaña. Ahí sí que ya hemos tenido, además, hay que reconocerlo, un interés especial en acudir a esta cita, porque pronto, cuando la amenaza todavía está en el aire, pero puede concretarse con la asignación de fondos Next Generation, fondos de recuperación por parte del Gobierno de España, pues pediremos ayuda a toda la gente que ama los Pirineos y que ama la alta montaña y que ama el paisaje y la biodiversidad, para que nos ayude a defender un espacio al cual de ninguna manera se puede permitir que entren las máquinas a destrozarlo. Y nada más, paso el turno a la siguiente persona y agradeceros de nuevo que nos hayáis invitado a poder participar. Muchas gracias, José Luis. Y abans de la lectura del manifest, tenim la ponència de la Marina Morera, que és secretària nacional per Barcelona de l'ANC. Gràcies també a l'organització per convidar a l'assemblea. Nosaltres com a entitat ens van requerir a principis d'any que, bueno, si volíem donar suport a la plataforma Stop Jocs Olímpics. Llavors el que vam fer va ser consultar les nostres bases a les territorials de les zones afectades, a veure quina visió en teníem. Vam consultar-ho i majoritàriament, per no dir unànimament, les territorials van estar-hi en contra, manifestaven en contra d'aquest projecte. Llavors, un cop fet aquesta primera consulta, el Secretariat Nacional, és a dir, l'òrgan de govern de l'Assemblea, vam fer un posicionament, vam debatre per veure quin posicionament hi fèiem i vam valorar que hi havia aspectes socioeconòmics, aspectes ecològics i aspectes nacionals a tenir en compte. Els aspectes socioeconòmics, com que la nostra entitat és transversal en aquest aspecte, segurament hi haurien socis que tindrien les visions oposades. Amb aspectes ecològics segurament ja no hi hauria tanta discrepància, però és cert que l'entitat, l'Assemblea, com a objectiu final i l'únic objectiu, no?, fundacional, és la independència del país, la independència de Catalunya. Per tant, ens havíem de situar en aquest marc i havíem de fer el posicionament centrant-nos en el tema nacional. I també l'exposició que faré, doncs, es centra en aquests aspectes nacionals. Per tant, jo personalment totalment d'acord amb tot el que s'ha dit fins en el moment, però l'Assemblea centra sobretot en els aspectes nacionals, les conseqüències que tindrien aquests jocs. Aquests jocs, tal com estan plantejats, s'organitzen des del Comitè Olímpic Espanyol, des del Govern d'Espanya, i sí, també hi ha participació de la Generalitat de Catalunya i de la Junta d'Aragó, però bàsicament és uns jocs organitzats del Comitè Olímpic Espanyol. Per tant, no és difícil de preveure una visualització externa en clau totalment de marc mental espanyol. Per tant, parlant de comunitats autònomes, de províncies, d'estats, reforça que aquí no s'ha parlat de la divisió de la Cerdanya. Tenim la Cerdanya dividida entre dues províncies i entre dos estats. Això també encara es remarcaria més, no?, que el Tractat del Pirineus. I a més, sobretot perquè tampoc és ni tan sols una candidatura catalana, com van ser els Jocs dels Mediterrani, de Tarragona, ja si recordeu com va anar, a part que van passar sense pena ni glòria, però també era sota aquest marc mental espanyol. Per tant, quedaríem com una comunitat autònoma més, que a més ja s'ha aconseguit pacificar, que s'ha aconseguit, doncs, normalitzar aquesta situació de conflicte polític entre Catalunya i Espanya. I, per tant, aquest govern espanyol, doncs, ja ha aconseguit apaivagar i calmar la situació que tenim de conflicte polític. I això és totalment fals, no? A més de ser fals, seria nefast per el que seria la defensa del nostre dret d'autodeterminació, pel futur reconeixement de la República Catalana i, en definitiva, per la lluita d'alliberament nacional que estem tenint.
Per tant, la deducció lògica és que treballar a favor d'aquests jocs és treballar a favor de la marca Espanya. La marca Espanya, amb les conseqüències que comporta, de la nostra llengua arraconada, cap participació, lògicament, de les nostres seleccions i qualsevol mostra de catalanitat perseguida. Aquesta imatge que es busca des d'Espanya, des del govern espanyol, de tranquil·litzar aquesta, o sigui, de fer veure que ja ha passat el suflé, no? I que hi ha una tranquil·litat de la confrontació, xoca amb la realitat. Tenim més de 3.000 persones represaliades justament per aquest conflicte polític, amb detencions, amb judicis constants, cada setmana estem anant als jutjats, i mala praxi per part de les forces policials i judicials. Puc preguntar quants Pegasus us sembla que s'activarien per mirar de restar cobertura internacional en el nostre projecte polític, no? La nostra causa independentista. Segurament s'activarien Pegasus i moltes més altres males praxis. Llavors, avui en dia no ens en pot quedar cap dubte, avui hem tingut declaracions aquesta setmana que ens ho confirmen, és a dir, que aquesta és una realitat que nosaltres és amb la sobre la que hem de treballar especialment. I també volia remarcar el precedent que tenim dels Jocs Olímpics del 92, perquè es van haver-hi, vull recordar-ho, detencions i denúncies de tortura sobre persones amb més o menys vinculació a moviments independentistes en aquell moment. Aquestes denúncies mai van ser investigades i el Tribunal de Drets Humans d'Estrasburg va condemnar el Regne d'Espanya, per tant va donar veracitat en aquestes tortures. Tot això ha passat molt desapercebut, no se'n parla, però també és part d'aquests Jocs Olímpics del 92. Però afortunadament no som el 92, afortunadament ja no ens ho empassem tots, ja tenim més criteri polític, la ciutadania hem crescut en quant al nostre aspecte crític, no? El nostre empoderament, i la Generalitat s'ha vist obligada a fer aquesta consulta. Aquesta consulta, que és una consulta una mica de broma, perquè també s'ha exposat aquí, es consulta part del territori afectat, amb una actitud calculadora i, a més, sense donar massa informació, almenys al moment. Tu deies perquè no es consulta a Barcelona, no? Perquè Barcelona no està inclosa en aquesta consulta. Segurament això és un tema de debat, però allà on hi ha l'afectació és als Pirineus i per tant és on s'ha de consultar i qui ha de tenir la... O sigui, no tot ha de passar per Barcelona. De tota manera, si allà hi ha poca informació i s'han fet debats, aquí hi van haver menys. O sigui, aquí és el primer, ara li deia al company, que hi haurien d'haver més debats d'aquests per tenir informació tots plegats com a ciutadans del país. Tot aquest empoderament social, també vull posar en valor que això ens ve donat el procés que estem tenint, no? Des del 2010 amb la sentència de l'Estatut, el 2012 amb la gran manifestació, el 2014 amb el 9-N i no cal dir l'octubre del 17 i tot el que vam tenir i les conseqüències de després. Vull aprofitar per dir també que des de l'Assemblea estem organitzant autocars per anar a la manifestació del 15 de maig a Puigcerdà. És un diumenge, el 15 de maig, hi haurà autocars per qui vulgui aprofitar i anar-hi diumenge, pujar i baixar. Si algú vol aprofitar per anar-hi el dissabte i tocar el que és la Cerdanya, en aquest cas, també serà benvingut i aprofita les reflexions que ens feia l'Helena de que quan els pixapins pugem allà dalt, mirem de no anar al Carrefour, no anar a les grans cadenes, sinó que com a mínim tinguem a bé de comprar amb el comerç local i ajudem a la gent d'allà, no? I ara ja parlant, jo sóc secretària nacional per la ciutat de Barcelona i voldria també parlar com a veïna de Barcelona que sóc i recordar que els Jocs Olímpics del 92, que ens van enlluernar molt a tots, però que vist en perspectiva i amb els anys, hem tingut un desenvolupament econòmic i urbanístic que no ha estat pas favorable als veïns i les veïnes de la ciutat, a la gent del barri, de la classe treballadora, al comú de tots nosaltres, no? Tot allò ens va portar un turisme massificat, la gentrificació de barris sencers. Jo visc al barri de Gràcia, no cal que us digui com està el barri de Gràcia, la impossibilitat de fer una compra o un lloguer.
la festa major que cada cop és més difícil de, una cosa veïnal i cada cop és més difícil de portar-la endavant, i tot l'encariment exorbitat d'aquest, de l'habitatge, tant sigui de compra com de lloguer. Llavors, el que la marca Barcelona, que ens van lluernar, ha acabat sent, és un producte comercial cobejable pels interessos capitalistes. I això és el que ara s'està proposant per una altra zona del país. Afavoreix a grans tenidors, a les grans cadenes hoteleres, als grans comerços, als constructors i a les grans marques i franquícies, que aquí veiem com ens estan destrossant la ciutat, i això ja és un fet que podem veure tots nosaltres com a barcelonins. Per tant, és un model econòmic depredador que no hauríem de valorar en positiu. I quan m'estava preparant aquesta xerrada i pensava què volia dir, em va venir al cap una imatge que vaig veure en un diari justament al Pirineu, de quan es va fer la presentació d'aquesta candidatura en un acte que es deia Hi Serem, es va fer, m'ho vaig apuntar, el 19 de setembre del 2019, i en aquell acte hi havia tots els promotors, tots aquells lobbies promotors de la candidatura. Us els llegeixo. Esport i Cultura de Barcelona, que és un lobby econòmic, el Reial Club Nàutic, Reial Automòbil Club de Catalunya, Reial Club de Polo, Círculo Equestre, el Barça, Reial Club Esportiu Espanyol, Foment del Treball, Cercle d'Economia, Real Automòbil Club de Catalunya i Gremi d'Hotelers de Catalunya. Aquests són els que vaig trobar, si m'han descuidat algun, no el vaig veure. Bueno, com veieu, gent humil, de classe treballadora, tots ells, no? És el que sempre se n'ha dit Pont Aeri. Per tant, no hi ha cap dubte en que la imatge que es vol transmetre en aquests Jocs Olímpics seria de la marca Espanya, amb aquesta concepció espanyola, de marc mental espanyol, reduir Catalunya a una comunitat autònoma, i a més amb un model econòmic no favorable per la classe mitjana i per la gent que viu en aquest cas en el territori, sinó des d'una visió urbana d'uns interessos econòmics molt, molt concrets. I res més, ho deixaria aquí. Moltes gràcies, Marina. Bé, i per acabar les ponències, donem el micro a l'Oriol, de la plataforma de Barcelona en suport a Stop Jocs Olímpics del Pirineu. Ell ens llegirà. Primer un parell de coses. Em dic Oriol, soc fill d'emigrant de Cerdanya, de gent que va haver de marxar de Cerdanya perquè no hi havia recursos. I dir que no som una plataforma, bàsicament som un grup d'entitats, no ens hem constituït com a plataforma perquè en un principi, inicialment, hem nascut amb dos objectius bàsics. Una és donar suport a la plataforma de Stop Jocs Olímpics de la gent del Pirineu i, bueno, des d'aquí intentar donar el màxim d'informació a la ciutadania, no?, perquè sumi aquesta oposició. Llavors, us faig lectura del manifest que hem fet. Per un Pirineu viu, aturem els Jocs Olímpics. Stop macroprojectes, construïm un país que posi la vida al centre des de Barcelona. Donem suport a la plataforma Stop Jocs. Les entitats socials i associacions veïnals, polítiques i sindicals de Barcelona i l'àrea metropolitana ens solidaritzem amb la plataforma Stop Jocs. Contra la candidatura dels Jocs Olímpics d'hivern, Barcelona-Pirineus 2030, i fem una crida a participar en la manifestació del proper 15 de maig a Puigcerdà. Al mateix temps, rebutgem l'economia dels macroprojectes i macroesdeveniments que trinxen el territori i els barris, agreugen el monocultiu i la massificació turística i només beneficien les elites econòmiques. Entitats socials, sindicals i polítiques de Barcelona i la seva àrea metropolitana ens solidaritzen amb els col·lectius que han expressat la seva oposició a la candidatura dels Jocs Olímpics d'hivern Barcelona-Pirineus. Aquests jocs no responen als requeriments del territori, sinó als interessos de lobbies que porten dècades beneficiant-se dels macroesdeveniments i les grans macroinfraestructures com a model de negoci, sempre finançats amb fons públics. Aquesta recepta ignora les necessitats reals de la ciutadania i accelera processos de gentrificació i expulsió del veïnat dels barris i destrueix els ecosistemes.
Des dels Jocs Olímpics del 92 fins al circuit de Montmeló, passant pel Fòrum de les Cultures o els Jocs del Mediterrani, s'ha demostrat que aquest model només afavoreix les èlits econòmiques. Mentre polvoritza vincles i projectes fruits de l'esforç i la cooperació del veïnat i les entitats populars. Tot i aquesta experiència, després de la pandèmia, es vol tornar a aplicar un model que s'ha demostrat insostenible, amb un seguit d'infraestructures i esdeveniments del tot innecessaris, que ens perjudiquen a curt i llarg termini. En un context d'emergència climàtica, pèrdua de biodiversitat i crisi energètica, aquestes èlits projecten l'ampliació del Port de Barcelona, dels aeroports del Prat i de Girona. Anomenada Ciutat del Motor, Barcelona World, la sucursal del Museu Hermitage o el desembarcament de la Copa Amèrica. Aquests projectes es volen imposar des de l'opacitat, la desinformació i impedint la capacitat de decidir sobre el destí del territori a les persones que patiran els seus prejudicis econòmics, ecològics i socials. L'impacte dels Jocs Olímpics d'hivern més enllà del Pirineu. La candidatura Barcelona-Pirineus preveu un seguit d'actuacions que no tindran un efecte positiu sobre Barcelona i la seva àrea metropolitana. Entre elles, la sense cap mena de propòsit més enllà dels Jocs, o la construcció d'una vila olímpica a la Marina del Prat Vermell i de pistes de gel a l'Hospitalet, ocupant un parc en un barri mancat d'espais comuns com és el de Bellvitge. A més, l'arribada massiva de milers de participants i de visitants ja sabem que només incrementarà el monocultiu turístic i la precarietat laboral. Les prioritats d'aquestes ciutats, com les del Pirineu, no passen per l'organització d'uns Jocs Olímpics que queden molt lluny de l'esperit esportiu i de fraternitat que se'ls suposa i encara més de les seves veritables necessitats. També pensem en la descentralització de les decisions que afecten el territori. S'ha d'aconseguir que les persones de les comarques que podrien acollir els Jocs siguin les que estableixin les seves necessitats i prioritats, per tal que el govern hi doni respostes sense xantatges que hipotequin el seu futur i afavoreixin interessos econòmics i polítics aliens. Aquestes comarques ja han manifestat la seva voluntat de diversificar l'economia. Volen créixer, sí, però ho volen fer amb àmbits com la producció agroecològica, la ramaderia extensiva, la silvicultura sostenible, l'artesania, ampliant l'oferta educativa, els serveis sanitaris, el transport públic, les xarxes de telecomunicacions i la comunicació entre les valls i pobles, llocs de treball estables i de qualitat. El futur dels Pirineus no es pot decidir des dels despatxos de Barcelona. No volem aquests jocs. Tant si es celebren més proves a la ciutat com si se'n fan menys. I ens oposem a que s'utilitzi el nom de Barcelona com a marca per vendre un millor producte a la indústria turística i al sector immobiliari. És per tot això que convidem a més persones i entitats a sumar-se al manifest impulsat per la plataforma Stop Jocs, així com a participar en la manifestació del proper 15 de maig a Puigcerdà. Hem de ser molts milers donant suports a les companyes del Pirineu. Aquests jocs els aturarem amb la pressió popular. Així mateix, per posar de manifest el model de país que creiem ineludible per afrontar els reptes socials, ambientals i econòmics que tenim davant, durant el mes de juny organitzarem unes jornades de debat on hi seran presents tant els Stop Jocs com la resta de lluites del territori. Aquest manifest està signat per diferents entitats. Algunes d'elles són plataformes que alhora aglutinen altres entitats. Podríem destacar entre elles la FAP, l'Assemblea de Barris pel Creixement Turístic, Ecologistes en Acció, Depana, Sindicats d'Habitatge, bueno, i un llarg, etc. Tot aquest conjunt d'entitats, un dels objectius que teníem, com deia abans, era el de promocionar la participació de la gent en la manifestació del 15 de maig, i és per això que també organitzem autocars per pujar cap allà dalt. I per fer-ho tenim una pàgina web que es diu puigcerdà15m.impli.cat. Llavors allà s'omplirà un formulari i es procedirà a inscriure's a l'autocar. Amb això i tot. Sí, la URL, http://puigcerdà15m, tot junt, .impli.cat.
Moltes gràcies, Oriol. Bé, com ho tenim això al micro? Em s'ha d'acostar qui vulgui parlar? Sí? Bé, seria el vostre torn. Podeu comentar, podeu preguntar. Miraré a veure fins on arriba. Primer comencem per ell, després la Txell. Sí que t'acostis? Sí? Ja arribarà? Sí. A veure, jo volia fer un petit comentari i després una pregunta. A veure, a mi el que em xoca més era escoltar els alcaldes dels Pirineus a veure què opinaven sobre si els Jocs Olímpics o no. I era veritablement l'ofici de polític que no es vol pronunciar, que bueno, que bé, molt de cura de no fallar ningú. Suposo que per continuar sent alcalde. Llavors, hi ha una cosa, hi ha dues coses o tres que heu dit i que m'han... Hi ha una cosa que no s'ha parlat, que és l'Espanya vaciada. I a mi els discursos últims em preocupen, seriosament. Nosaltres tenim la Catalunya buidada. Passem en català, però tenim la Catalunya buida, sostenem. Per tant, tenim un problema molt greu. Molt greu. I aquest problema, 40 anys de govern autònom, no han fet punyeterament res. Punyeterament. Ho analitzes i al final és per una raó molt senzilla. 70.000 vots. Els Pirineus són 70.000 vots, no més, no n'hi ha més. I no sé si val la pena gastar-se els diners per 70.000 vots. Aquest és el raonament, perquè el territori tant se'ls infut. Però després hi ha un altre punt que m'afecta, perquè quan he començat a escoltar tots aquests llistats del pont aeri, escolta, el pont aeri no surt sense els testaferros del territori, eh? Senyor Josep Maria Vilar-Abadal, vinculat durant molts anys al Consorci de la Propietat Forestal. I ara, des de l'any 2020, president del moviment País Rural. Si volem fer una política agrícola i forestal, no podem donar joc en primera línia a la propietat forestal. Clar, és la propietat. Manen els propietaris. I els propietaris són gent molt lligada al pont aeri. Llavors, a mi aquest tipus de plantejaments em preocupen, perquè sembla que hi ha un enemic exterior i l'enemic el tenim dins. El tenim dins. El senyor Felip Puig, un dels grans promotors de Forestalia, el que ens ha de portar tota l'energia elèctrica d'Aragó amb torres elèctriques cap a baix als Pirineus. Conseller de Política Territorial durant un munt d'anys. Llavors, a què juguem? I llavors a mi, per no ser pessimista i ser optimista una mica amb aquesta esperança, clar, crec que si no som la gent no ho canviem, això. I la gent potser també s'ha de començar a desemmascarar de que no els hi venguin sopars de duro. Els nostres dirigents d'aquest país, que el dia que sigui independent seran els mateixos, per tant, em qüestiono que la independència canviï moltes coses, tenen controlat aquest país amb una lògica d'explotació turística d'esquí, ferrocarrils de la Generalitat, pistes d'esquí, Forestalia, energia, tema de propietat agrícola i forestal, el senyor Vilar-Abadal i molts altres, dels quals n'hi ha molts que són dirigents significatius del món independentista. Llavors a mi em qüestiona això. Llavors, davant d'això, i per ser una mica positiu, jo reivindicava dues o tres coses. Hi ha gent que aquesta feina l'ha començat a fer. L'Espanya buidada, el territori buidat. A Itàlia, a Escòcia, per exemple, a Escòcia no es permet fer habitatge nou, sinó que es fa habitatge promogut per consorcis pels 15 dies de l'esquí. Pels 15 dies de turisme.
I després, doncs, evidentment que la gent que vol anar a viure allà puguin tenir una escola, perquè als seus fills no hi ha escola, no? No hi ha escola, els hospitals no estan prop, tot això que heu dit abans. Hi havia hagut polítiques a començaments dels 80, però s'han anat oblidant. Per què no comencem a parlar d'aquestes coses i comencem a demanar quin és el programa, però no un programa quimèric que no va enlloc, sinó quin és aquell programa que el territori demana, però amb convicció de que per salvar el territori català, els Pirineus no es poden anar buidant, i que des d'aquesta perspectiva el primer que hem d'escoltar és aquestes 70.000 persones, però que ells ja saben que durant 40 anys els hem pres el pèl, i per tant els alcaldes, doncs evidentment, no són tot tus, i és que jo ho entenc, és que els entenc. Llavors a mi la pregunta és, per exemple, no sé, deia, aquest plantejament de la gent més de Pirineu, què hauríem de fer des dels moviments socials i què els hauríem de reclamar a aquests alcaldes perquè no ens continuïn prenent el pèl, que podem acabar aconseguint alguna cosa, no? I llavors, potser l'ocasió dels jocs, que jo crec que no tindrem, perquè primer, bàsicament això és per tenir una candidatura, no? Vull dir que hi deu haver altres països, no? Ja està pamat que serà la de... No ho sé, no? En principi no. Llavors la pregunta és... Bueno, tenim una ocasió per precisament fer un debat de quines són aquelles coses que necessitem. I penso, per exemple, els suecs van fer un programa que era Visió Zero. I Visió Zero era zero accidents de conducció. Doncs podríem fer un programa rural zero de despoblament, o zero, no sé, un programa, i llavors fer una política transversal d'hospitals, d'escoles, de que hi arribi la llum, de que hi arribi perquè la gent s'hi pugui instal·lar, i entendre una cosa, que el turisme ja no és un turisme de lluny, sinó un turisme de proximitat. El que passa és que hi ha turisme a Barcelona, que són 55 milions de facturació, parlo de fa 5 anys, ara no sé quan és, de gent que vol facturar 80 milions d'aquí 5 anys, i com que aquest un sector vol facturar, doncs s'han de... Llavors, penso que aquí dalt també deu passar el mateix amb el tema del turisme, però jo el que he preguntat, és a dir, la gent allà viu amb la neu. Viuen de la neu. La neu finalment és una activitat econòmica i la gent jove no vol estar amb la neu. Llavors, les dues preguntes que us volia fer, precisament a la gent més d'aquí de Pirineu. Què els hi podem demanar als alcaldes, però en sèrio, més enllà dels jocs? I com podríem fer aquesta síntesi d'un programa que poguéssim des de Ciutat de Barcelona i de tots els territoris promoure? I la segona és com veieu vosaltres aquest trencament d'aquest cinisme que no ens hi ajuda massa el tema de la independència, perquè continuem fent el mateix que fem els últims 40 anys, 40 anys més. Que és la pregunta que us volia fer. Li donem ara la paraula a la Txell, i després, si hi ha algú més vol... Bueno, per un moment la Txell. Hola, jo soc mig barcelonina, mig pallaresa, però del Tossal. I res, us volia recordar com érem abans de les Olimpiades del 92, sí, que érem grisos i ens faltaven moltes coses i no teníem la platja, cada temporada la tenim perquè ja és només dels turistes, o sigui que és igual com si la tinguéssim. Ens van fer les rondes superguais, però bueno, estan atapeïdes, vull dir, tampoc no... Però vaja, és igual. Recordeu que per haver-nos ficat en el mapa, ara tenim problemes per trobar pisos, tenim problemes per anar a les festes de Gràcia, tenim, crec que més problemes dels que teníem abans, per culpa d'estar al mapa. No podem anar a passejar per molts barris de Barcelona, i em pregunto si això serveix d'alguna cosa. Clar, com a pallaresa i com a barcelonina no puc votar,
Veig el que està passant a la comarca, que suposo que us passa una mica també a vosaltres i les altres, que és que la gent o està marxant o ens estan envaint de supermercats d'aquests que deia estan supergrans, les botigues petites estan tancant perquè no poden lluitar amb les grans superfícies i tinc por que la gent de més amunt us passi el mateix. No recordo què us volia preguntar. Ah, sí, us volia preguntar si sabeu si hi ha una altra opció, si no és el Pirineu, si hi ha una altra opció o si serà sí o sí aquí. Hola, la meva pregunta és per a la companya de l'Aragón. La postura esta de l'Amban, i és claro, supongo que és figurar i és poder... bueno, tu has dicho era muy machito, me ha gustado esta frase. La sensibilidad de l'Aragón i del territori del Pirineo, entiendo que seria contrario a estos juegos, hay mucha disparidad. ¿Qué se está viviendo en el Aragón sobre este tema de los juegos? ¿Ani? Aparte de lo oficial, que ya sabemos lo que es y lo que sale por los medios de comunicación. ¿Ani? Gracias. Vale. ¿Vamos por la última? ¿Sí? Venga, pues. La percepción que tenemos en relación al tema de los Juegos Olímpicos de invierno y el respaldo que tengan en el territorio, creemos que el respaldo es mayoritario por parte de las comarcas afectadas, que son la comarca de Jacetania y la comarca de Ribagorza. Aunque se da la circunstancia de que, por ejemplo, la comarca del Sobrarbe, que es la comarca Alto Aragonesa, en este momento que mejor se ha ido consolidando como una referencia y aumentando la población, pues sin embargo no tiene ningún tipo de relación con esos Juegos Olímpicos de invierno, ni tiene estaciones de esquí ni nada parecido. Creemos que yo considero que la postura que está defendiendo Ecologistas en Acción y estos Juegos Olímpicos es una postura minoritaria dentro de esas comarcas, pero también sabemos cómo tuvimos una cierta soledad en la campaña contra ese macroproyecto de llevar Las Vegas a los Monegros, cuando luego se demostró pues que era todo un pase y un pelotazo de la peor especie. Entonces, en ese sentido, reconocemos que es una postura minoritaria la nuestra, pero que entendemos que está absolutamente cargada de razón, ¿no? Espero haberte contestado la pregunta. Sí, tot i que no anava la teva pregunta dirigida a mi, però sí que volia contestar amb el tema de la Catalunya buidada, que tenim una distribució territorial nefasta en aquest país, és evident. Estem concentrats a l'àrea metropolitana i es va veure quan la pandèmia la gran majoria de la població. Això mata qualsevol relació perquè pel tema dels vots els càlculs polítics fan que la resta del territori no tingui importància i això és un mal que hauríem de solucionar perquè llavors se'n deriva tots els problemes de centralisme barceloní, etc. Quan dic barceloní em refereixo a tota l'àrea metropolitana, a tota la corona. Tu també deies que a part d'aquesta gent que he llegit, tots són d'aquí, eh? Vull dir, són entitats d'aquí, no estava dient que fossin d'espanyoles, són d'aquí, amb contactes clars i interessos clars amb el que seria els seus equivalents espanyols, però... No t'entenc. Però llavors tu has anomenat uns altres polítics, aquests no estan a primera línia política ara, jo te n'enumeraré un altre que està a primera línia política, que és el Joan Canadell, està al Parlament actualment i també és molt promotor
de tot aquest tema. Vull dir que els polítics que tenim n'hi ha que estan a favor, vaja, les votacions van ser clares. Per tant, això mai s'ha posat en dubte. Això no treu cap certesa amb aquest projecte especulatiu i, com deia la companya, doncs, l'experiència que tenim a Barcelona és amb el que hem de lluitar i que no sigui. I tu proposaves que hi ha altres llocs que s'han fet, doncs fer només residències, no fer construccions, sinó una cosa temporal, bueno, doncs que expliquin el projecte. Això no s'ha posat en cap moment sobre la taula. Per tant, que s'expliqui el projecte i llavors podrem valorar. Però se'ns fan aquestes preguntes trampes com per fer veure que es dona paraula a la ciutadania quan no és cert. Llavors això és fer trampes. A mi m'agradaria que em preguntessin sobre l'evolució o no de la propietat privada. Això segurament seria el que solventaria molts problemes. Però això no ho faran, evidentment. No hi ha alternativa al capitalisme. I al final acabem parlant del mateix, que és el sistema. El sistema de desigualtat, el sistema de producció, de distribució. El Pallars tampoc són sobirans alimentàriament. Tenim un grup sobre col·lapse, que ara està tan de moda allà, i una de les coses que vam fer és estudiar el tema del sector primari. Només ens podem alimentar de carn i ja està, o de formatge artesà, però no tenim res més. Llavors és complicat desenvolupar-se en aquestes circumstàncies. I sobre els polítics locals, un exemple. El president del Consell Comarcal del Pallars Sobirà és conseller d'Espot. A Espot hi ha un parc nacional i també hi ha una estació d'esquí de Ferrocarrils Catalans que paguen entre totes. Aquest senyor, que era d'Unió Democràtica i ara no sé què és, però és igual, seria de Vox si calgués, per continuar manant, doncs va derruir el seu hotel per reformar-lo i el va enterrar en un prat. El Pallars Sobirà és una prova pilot de la Generalitat de recollida porta a porta. Som molt ecologistes i ell és el primer. Vull dir que tenim una sèrie de senyors feudals encara amb aquestes comarques que influeixen molt en la població, en una població envellida i en una població que té un sentiment d'inferioritat per tot el que ha patit, no? De gent que ha hagut d'emigrar a buscar la vida a altres llocs i perquè només han vist un desenvolupament que venia de fora amb plans Marshall, no? amb un primer moment doncs, les elèctriques i després les estacions d'esquí. I llavors és un manà que cau del cel, no? No ha hagut un model des del Pirineu, sempre ha vingut donat. I llavors és molt difícil explicar-los que hi ha un altre tipus de desenvolupament quan el que han vist que els facilitava la vida era aquest tipus d'economia, no? Una economia que facilitava les coses. El que fa l'Helena, que és tenir cabres i fer formatge, és d'heroïna. Clar, jo no ho faig això. Jo estic aquí, com es comentava, perquè tinc els turistes que els cuiden sols. Perquè si no, no podria venir i hauria de fer àudios. No? I llavors, evidentment, el capitalisme ha facilitat, ha donat comoditat a una sèrie de classe mitjana, a una part de la població. I aquesta part de la població, la classe mitjana, aturem els canvis i aturem els canvis revolucionaris que s'haurien de fer en aquest país per poder, com comentava quan he parlat primer, cap a una transició amb un model més sostenible, un model diferent, que reparteixi la renda i que possibiliti un desenvolupament realment sostenible i no el que ens venen. No sé si t'he contestat. Sobre el tema de les candidatures alternatives als Pirineus, existeix la japonesa Sapporo i als Estats Units Salt Lake City. Algú ha comentat per aquí en veu baixa, no hi ha massa interès enlloc per fer les Olimpiades d'hivern. Les d'estiu sí, hi ha moltes candidatures i demés, però per les d'hivern no. I estem parlant que aquestes tres ciutats m'estan mostrant interès tant pel 2030, pel 34 o pel 38. La qual cosa, hi ha molts números, malauradament, de que la dels Pirineus sigui una de les candidates favorites pel fet de que no hi ha altres alternatives.
Després una cosa que m'he deixat, bueno, com no estava al manifest tampoc ho he comentat. La Generalitat fa cosa d'un mes va ensenyar els primers informes que s'han fet dels Jocs Olímpics, on ja es comencen a veure algunes de les instal·lacions que volen fer, etc, etc. L'informe que hi ha sobre canvi climàtic ocupa menys de mitja pàgina, és a dir, un paràgraf aproximadament, amb la qual cosa avui heu sentit més informació sobre canvi climàtic que el que té la Generalitat o el que vol ensenyar, evidentment. Doncs donarem per acabat aquest. Aragó. Sí? Simplemente un comentario en relación a la pregunta que me había hecho este amigo desde la mesa, que quizá pues aquí no se conoce bien, y es el tema de la transmisión a través de los medios de comunicación. En Aragón los medios escritos que existen en papel se editan todos desde la rotativa de Heraldo de Aragón, que supongo conocéis. El tema Juegos Olímpicos y el tema nieve está absolutamente proscrito de estos medios y ahí no se publica absolutamente nada que no vaya directamente en la línea de los intereses del Banco Ibercaja y de los socios que están, digamos, sobrevolando sobre lo que es lo que allá se denomina el negocio de la nieve. Directamente, por ejemplo, los dueños de Heraldo de Aragón son accionistas de una de las estaciones, por ejemplo, y a eso se debe, por ejemplo, que reciban importantes subvenciones, aun siendo una estación privada, en forma de dinero directo o en forma de créditos de dudoso retorno, ¿no? Entonces esto también supongo que servirá un poco para entender el por qué ese debate es que ni siquiera se ha llegado a explicitar en las comarcas vinculadas a lo que sería la candidatura aragonesa a esos Juegos Olímpicos de Invierno, porque simplemente no hay ningún canal a través, excepto el uso de las redes sociales, ningún canal público en el que se pueda proyectar esa discusión. Y así son las cosas en nuestra tierra. Bé, per acabar, bueno, us volem dir que nosaltres també des de Mercat de Pagès pensem que la situació de la terra, que la situació de la vida estan patint molt i que no necessita macroprojectes nascuts d'aquests interessos del mercat capitalista, que sempre oblida que el nostre planeta té uns límits i que els humans som éssers interdependents. Som éssers interdependents de la xarxa de la vida. Ens estan prometent millorar la vida als Pirineus, però creiem que amb aquesta presentació de la candidatura s'oblida precisament com es manté la vida, aquesta meravella, i com estem malmetent els recursos que permetran que es continuï la vida ara, i també perquè creiem que hem de pensar en totes les generacions que ens succeiran. Bé, això ens ha semblat molt important denunciar els privilegis que uns quants pretenen mantenir a costa d'ocasionar desavantatges a tots els altres. Avui ens heu regalat l'esperança que els Jocs Olímpics aconsegueixi el seu projecte, el seu propòsit. Moltes gràcies i gràcies per venir.